Té com a principal objectiu convertir a Barcelona en una ciutat de referència en la defensa dels drets humans. El que es vol és treballar en dos camps. Per una banda, fer política de drets humans i per l'altra, introduir els drets humans en totes les polítiques sectorials dels diferents àmbits del govern.